Sabadell ha aconseguit reduir la segregació escolar la darrera dècada un 20%, tant a primària com a secundària. Ho ha fet gràcies a noves mesures de planificació i distribució de l'alumnat vulnerable, però també perquè abans d'això se situava com la tercera ciutat de Catalunya amb més segregació escolar i, per tant, tenia molt marge per millorar. Ara se situa en la 20a posició. De fet, la majoria de les ciutats amb més de 200.000 habitants suspenen en aquest aspecte, la qual cosa provoca diferències educatives importants i també impactes socials que poden arrossegar aquests nens molts anys després. Pot arribar a endarrerir força l'aprenentatge. Segons la Fundació Bofill, l'alumnat vulnerable en escoles segregades acumula 2 anys i mig de retard en l'aprenentatge respecte a la resta d'estudiants de 15 anys. Però l'afectació va més enllà. Per exemple, sabem que en aquells territoris on hi ha molta segregació escolar hi ha després problemes en la cohesió social, no? I és una qüestió lògica, perquè si pensem que els nens i nenes creixen sense veure a cap persona que no sigui exactament igual que ells, es generen molts prejudicis i moltes pors, no? I el que és la segregació escolar genera una cosa que és que nens i nenes que viuen en el mateix barri no es puguin fer amics. Sabadell ha aconseguit fer un canvi en aquesta situació gràcies a la detecció prèvia de l'alumnat vulnerable abans de començar el curs. Això permet reservar places a altres centres per evitar que es concentrin sempre els mateixos. A més, la ciutat ha reforçat el paper de l'Oficina Municipal d'Escolarització, que intenta combatre prejudicis històrics contra algunes escoles. Des de la Fundació recorden que la segregació escolar no és un problema impossible de resoldre, però sí una qüestió que necessita constància i implicació durant molts anys.